Ni molt fort ni molt fluix. Bueno, aquí està el títol, no?, de la nostra presentació, del treball, tal com ho comentàvem, no? I jo penso que un element important de cara a entendre el nostre treball és el fet de que els quatre autors som treballadors d'un centre d'atenció i seguiment de les drogodependències. És a dir, treballem en contacte directe amb el pacient. Penso que això pot marcar una mica l'accent, el caliu del nostre estudi. Les raons que justifiquen que es faci aquest estudi són bàsicament tres. Una seria la de buscar, especificar la informació que es té sobre els problemes de salut associats al consum de drogues, concretament en població catalana. Doncs pensem que hi ha uns tres diferencials que podrien ser importants de cara a marcar les diferències amb els països del nostre entorn, inclús amb la resta d'Espanya. Un altre objectiu és el d'ampliar aquests coneixements que es tenen sobre els problemes de salut d'aquesta població, no? Perquè moltes vegades s'ha acusat de la investigació al respecte de centrar-se en accés a la població que rep atenció i deixar una mica de banda aquella que a vegades no és tan accessible als dispositius de tractament. Nosaltres pretenem arribar a aquesta població, a aquestes bosses de població, i per tant intentar enriquir una mica dintre del possible la informació. I un altre element que jo crec que seria una altra raó, que seria potser la més important, seria l'aplicació pràctica. Diguem, l'objectiu de tot això és poder trobar guies que orientin la nostra intervenció. Aquesta és la idea, no? També, bueno, juntament amb això, dir que tampoc pretenem trobar dades definitòries, sinó més aviat doncs, una sèrie d'elements doncs, pel debat i per la reflexió sobre l'acció. L'objectiu general de la recerca és entendre i visibilitzar totes aquelles variables que tenen a veure amb la salut. Ens hem centrat en el consum de drogues i les problemàtiques centrades en l'ús problemàtic d'aquestes i els tractaments que s'estan portant a terme. També un altre tema interessant que, bueno, que hem volgut assenyalar és les pràctiques de risc i les malalties infectocontagioses i, finalment, aquelles variables que tenen a veure amb elements predictors o explicatius dels comportaments de les persones que estan privades de llibertat. Aquest superobjectiu general que hem mencionat anteriorment se'n desprenen quatre de més d'específics. Aquests el que pretenen és una mica vehicular l'objectiu general i portar-lo a la praxis, no?, i portar-lo a l'estudi. Com a objectiu específic primer és elaborar, no?, una eina útil que ens permeti el poder estudiar tots aquests aspectes que hem estat mencionant fins ara. Com a segon objectiu és aprofundir en la dialèctica de les persones que estan privades de llibertat. Ells i elles ens donen moltes raons, així que hem volgut escoltar-les de manera atenta. Com a tercer objectiu específic, el que hem volgut és, bueno, doncs trobar aquestes raons, no? No solament a nivell de dialèctica, sinó intentant barrejar segons, bueno, variables diferents per poder donar valor explicatiu i predictiu a algunes circumstàncies, a alguns aspectes. I finalment, el que, bueno, com deia abans l'Enric, no?, assenyalava, per nosaltres és importantíssim perquè estem treballant allà, és molt important poder dissenyar propostes eficaces, no?, propostes que realment es puguin portar a la pràctica. La metodologia general del nostre estudi era una metodologia mixta, que pretén complementar dades objectives amb dades més subjectives. Aleshores, hi ha una part de l'estudi, que seria una part quantitativa, que consistiria en un estudi observacional transversal amb les dades d'una enquesta, i una altra part qualitativa, que consisteix en un conjunt de grups de discussió. Per entendre'ns, ens plantegem que la part objectiva seria una mica com l'estructura, com l'armadura de l'edifici, i la part qualitativa doncs aportaria doncs la decoració, els acabats, l'ornamentació. En quant a la part quantitativa, la part quantitativa és una enquesta que va ser administrada en format d'entrevista per un conjunt d'agents de salut que eren participants d'un programa educatiu de formació per la promoció de la salut entre iguals. Aquests agents de salut, el mostreig era un mostreig de bola de neu amb entrevistadors d'accés privilegiat. Bola de neu perquè era l'usuari que anava a buscar l'usuari
i accés privilegiat perquè era l'usuari que entrevistava l'usuari. Aquest tipus de mostreig és un mostreig específic, no aleatori i de conveniència, i és un mostreig que el que busca és accedir a informació oculta, a informació que generalment no està visualitzada. El que preteníem és aprofitar l'ascendència dels agents de salut entre els seus companys per fer sortir una informació que potser no surt tan habitualment. Concretament en aspectes, diguem, estigmatitzants o sancionats per la normativa penitenciària com són els que ens preteníem estudiar, no? La mostra va ser de 178 persones, 61,8% homes, 38,2% dones. I l'enquesta incloia una sèrie de seccions, totes d'aspectes de salut relacionats amb problemes de drogues. Buscàvem tenir informació sobre la població general penitenciària. Per tant, no vam voler tenir dades només dels drogodependents. Després veurem què passa, perquè la cosa no queda tan clara, no? Amb les dades que vam obtindre amb l'enquesta, vam fer una sèrie d'anàlisis. Bàsicament es van dividir en tres blocs, corresponents als tres primers subobjectius comentats. Vam fer un anàlisi de valor perduts, vam fer uns anàlisis descriptius i vam fer unes comparacions bivariades i uns anàlisis multivariants. L'altra columna estan els càlculs o les mesures concretes que vam aplicar entre nosaltres. L'he ficat perquè es vegi la feina que hem fet. La part qualitativa és una part que pretenia enriquir tots aquests números que l'Enric ha estat aquí intentant mencionar. L'instrument que anem a escollir són els grups de discussió. El per què és la tipologia, els propis ítems de les característiques pròpies de l'instrument. És una eina flexible, oberta i no directiva, bàsica per poder fer pràctiques dialèctiques. El que volíem nosaltres era conèixer la subjectivitat, la narrativa i aquella part que no es diu moltes vegades, no? Però que existeix, no? Dels arguments, dels perquès que els números ens deien. L'objectiu, això, el que he dit una mica, no? És simplement conèixer el discurs. Teníem uns números que ens deien moltes coses, però volíem saber els perquès d'aquests números. Volíem anar una mica més enllà. Hem fet quatre grups de discussió, han participat 6 dones i 23 homes. Sí, 6 dones i 23 homes, i en aquests quatre grups de discussió, doncs cada grup tenia un objectiu diferent, vale? El que ens hem centrat molt és en les persones, en els participants d'aquests grups de discussió. Inicialment, en el grup de discussió número 1, el que volíem era, preguntar-li a aquella gent que havia passat l'enquesta, no? I eren, doncs, persones que havien fet la formació com a agents de salut. En el grup de discussió 2, eren persones que també havien passat les enquestes, també havien rebut la formació d'agent de salut, però eren persones que estaven en programes de reducció de danys purs i durs, com programes de manteniment de metadona o programes d'intercanvi de xeringues. En el grup de discussió 3, el que volíem era arribar a aquella població oculta, a la gent que està als patis, a les dones i als homes que, per circumstàncies no se'ls escolta massa, no els tenim massa visibles. Com anem a arribar a aquesta població oculta? Utilitzant el rol de l'agent de salut, no? Se'ls va demanar directament amb ells que poguessin preguntar qui estava disposat a parlar amb nosaltres d'una manera oberta, d'una manera, doncs, així planera, i finalment, doncs, sí que van sortir, van venir i anem a fer el grup. I com a grup de discussió número 4, el que volíem era com una mica acabar de saturar els discursos que havíem estat escoltant durant aquests tres grups de discussió anteriors, i aquesta gent era gent vinculada al cas, però d'una manera temprana. Era gent que estava o en grups, però grups així inicials, o estaven en seguiments de diferents seguiments individualitzats. L'anàlisi del discurs. El que preteníem era això, no? El que hem dit anteriorment, era enriquir les dades. Llavors, doncs, hem fet diferents fases, van haver diferents fases per poder arribar finalment a les unitats temàtiques i als resultats finals. Important, després de les dinàmiques dels grups, els quatre dinamitzadors ens hem parlat molt i hem debatut molt i hem raonat moltíssim i per arribar a uns posicionaments. Aquests posicionaments dels participants tenien a veure molt amb les unitats temàtiques i amb els discursos que havíem escoltat en aquests quatre grups.
Finalment, s'analitzen unes categories i s'arriba als resultats que us he comentat, que estan dividits per unitats temàtiques. Bàsicament, aquesta divisió era per entendre'ns, per acabar de concloure, perquè tenia molt material, llavors finalment hem volgut escriure en relació a aquestes unitats temàtiques. Bé, passem a les conclusions. Les hem dividit en base als subobjectius inicials, concretament els tres primers, doncs el quart objectiu, el de propostes per l'acció o pràctiques, tenim un apartat especialment reservat. De conclusions, n'hi ha més de les que podem explicar, amb la qual cosa ens centrarem en alguns aspectes més rellevants, no? Respecte a la validesa de la metodologia emprada, jo penso que un tema a comentar seria l'actitud que vam trobar d'un punt de resistència davant demandes d'informació. Penso que això és una actitud definitòria del que és la presó i de l'entorn de presó, on prima la desconfiança, on prima la sospita, on prima moltes vegades la passivitat davant del que es proposa. I penso que l'ús d'iguals ens va ajudar a suavitzar una mica això, però no ho va eliminar. Malgrat tot, pensem que tant la utilització d'iguals com de la metodologia qualitativa ens va ajudar de cara a investigar en aquest entorn. Respecte als aspectes més descriptius, un primer element a assenyalar és que la mostra estudiada tenia nivells més alts tant de trastorns per ús de substàncies com de malalties infectocontagioses que la població general. Bé, això era esperable, és el que esperàvem trobar. La població penitenciària té una prevalència més elevada d'aquests problemes de salut que la població general. Però no hi treu que no sigui un element sobre el qual es tingui d'intervindre i que sigui a considerar. Un altre aspecte també rellevant és que els subjectes investigats tenien més problemes de drogues, de malalties infeccioses associades i de conductes de risc que altres moltes de població penitenciària comparable. Això es pot interpretar de diverses maneres. Però penso que un actor que sempre surt a les interpretacions seria el muestreig que hem fet servir. Una primera interpretació seria pensar que és un muestreig que no és aleatori i que com no és aleatori, probablement, encara que buscàvem les característiques de la població general penitenciària, estigui sobresaturat de persones amb problema de drogues i que, per tant, tinguem més problemes perquè tenim una població amb problemes de drogodependències i estigui esbiaixada. En aquest sentit. Bé, si això fos, penso que tampoc li trauria interès a les dades, perquè ens estaria orientant respecte a la trajectòria vital, al periple d'una persona amb problema de drogodependències que entra a presó. L'altra interpretació, també tenint en compte el mostreig, seria, com és un mostreig específic per a poblacions ocultes, pensar que el mostreig ha funcionat i que ens ha fet arribar unes dades que potser no s'acostumen a tenir i que per tant per això han sortit aquestes dades. Una mica en defensa d'això estaria l'experiència diària que nosaltres tenim a presó, on moltes vegades és difícil discernir entre el que és un trastorn d'ús de substàncies pròpiament dit i el que és un ús de substàncies en el context d'una conducta antisocial. A més, com hi ha altres factors que s'hi afegeixen, com la negació del propi trastorn o moltes vegades l'obtenció de beneficis secundaris que fan que maximitzi o que es minimitzi el problema, penso que reflexa la realitat. Si més no, en tot cas, un element important és que trobem nivells de problemes de consum de drogues, de malalties infectocontagioses i de conductes de risc de contagi d'aquestes. Estem parlant de consum endovenós de substàncies, estem parlant de conductes sexuals de risc i estem parlant de tatuatge, que és el que vam mirar primordialment, que són considerables i que, per tant, hi ha marge per intervindre. Jo penso que això és important. Bé, respecte als possibles factors explicatius dels problemes estudiats, tenim com tres nuclis interpretatius que anirem desgranant. Un primer aspecte a comentar és que les variables de tractament de drogues, contràriament al que esperaven, no van estar associades a bona evolució, sinó que generalment eren variables pronòstiques, com un marcador de problema. Bé, això aquí conjecturem dues interpretacions. Una és que el tractament de drogues no és efectiu en si mateix,
sinó que ho és en la mesura en què aplica una sèrie de condicions d'eficàcia. I d'això, a la part de les propostes, ens entretindrem una mica més. Una altra és que la percepció de salut, de benestar i de risc no és la mateixa pels professionals que pels diferents usuaris. Moltes vegades l'usuari, el que nosaltres entenem com un problema, no ho és tant per l'usuari. I aquí entra l'ús idiosincràtic que moltes vegades fan ells dels propis recursos de tractament. I això la nostra experiència diària ho diu, no? O sigui, el tractament de manteniment amb metadona és utilitzat moltes vegades per l'usuari d'una manera personal, que no és la que nosaltres entenem com un criteri de bona evolució i la que és efectiva, però ells, malgrat tot, ells els hi proporciona quelcom i els dona un sentit, no? Aleshores, jo penso que és important, això indicaria que de cara a la nostra intervenció és bo tenir en compte el marc de referència on es dona, no? O sigui, l'evolució d'una persona no és una dada objectiva, sinó que depèn del marc de les relacions on s'estableixen, no? I això és molt important tenir-ho en compte de cara al tractament, no? Seria una mica la perspectiva, la diferència entre la perspectiva ètic i èmic de Marvin Harris, no? El que és l'externa, aparentment objectiva, i la subjectiva de la persona, no? I que totes dues han de ser tingudes en compte. Aquestes dues conclusions jo penso que van unides a nivell interpretatiu, no? Aleshores, jo les descriuré una mica amb més de detall. A veure, a nivell de consum de substàncies, s'ha parlat de l'existència de dues tipologies de lo que seria una addicció, diferenciació entre el que seria una addicció més funcional i una addicció més crònica, que serien els tipus A, tipus B o tipus 1, tipus 2. Respecte al tipus A, el tipus B seria una persona amb un inici de consum més precoç, amb més comorbilitat física, amb més comorbilitat psíquica i amb més desajust sociofamiliar i alteracions conductuals. Pels nostres interessos, l'important seria que el tipus B podia ser una persona que tingués més problemes de salut associats amb el consum de substàncies. Als grups de discussió hem trobat, dintre de les entrevistes del que s'ha parlat, com tres discurs definitoris de les narratives de les persones que estaven allà, no? Un discurs temerari, que seria el d'aquelles persones que busquen el reforç sense contemplacions, és a dir, sense pensar en les conseqüències negatives d'ell, ni sense precaució. Un discurs aventurer, que serien aquelles persones que, tot i tenir en compte els riscos, no deixen de fer-les, no? I sí que apliquen una sèrie d'estratègies de seguretat. L'exemple prototípic seria, a nivell de mitologia, l'episodi d'Ulisses amb les sirenes. Les sirenes, amb el seu cant, portaven els navegants a la perdició. Ulisses té que enfrontar-se amb elles, però té la curiositat d'escoltar-les. Què fa? Es penja el pal, però dona la instrucció a la seva tripulació de que digui el que digui, no el desiguin. Però aquella curiositat el porta a escoltar les sirenes, no? Va més enllà del que... Bé, l'aventurer serà una mica això, no? El discurs prudent, que seria el que minimitza al màxim els riscos, inclús encara que hagi de renunciar a l'acció. Tots tres discursos no estarien en exclusivitat a la narrativa d'un individu, sinó que s'alternarien en funció de les circumstàncies. Tots tres discursos estarien presents en persones que tenen una relació que entenen problemàtica amb les drogues i moltes vegades en persones que han estat o estan en tractament. En les nostres dades, trobem que els subjectes amb més problemes conductuals, amb més problemes de drogues i amb més dificultats familiars serien els més implicats tant en consum de substàncies com en malalties de transmissió sanguínia i sexual associades i en conductes de risc de contagi d'aquestes. Això ens donaria una mica unes dades com per orientar l'explicació de que podíem estar replicant en certa mesura la tipologia AB, perdó, el tipus B, la tipologia AB en població penitenciària. Però clar, dit en boca petita, és una mica interpretar les dades. I els tres posicionaments abans comentat, d'alguna manera serien construccions socials que alimentarien aquestes actituds, aquestes conductes. El discurs prudent tindria una relació més aviat amb el tipus A i el discurs temerari més aviat amb el tipus B. Una darrera conclusió que hem extret també a l'estudi és que les pràctiques sexuals de risc tenen o poden tenir influències de gènere.
Hem vist que les dones no mostren més problemàtica de consum de drogues ni tampoc de malalties infectocontagioses. També hem vist que les dones tenen una major preocupació per la seva salut i pel tractament que tenen relacionats amb la problemàtica que tenen de drogues, però comparteixen homes i dones el risc davant les relacions sexuals. Aquí se'ns planteja un dubte, una reflexió que hem tingut en compte en diverses discussions entre nosaltres. Com pot ser que les dones, tot i que es preocupin més per la seva salut i pel tractament, alhora no, de mantenir relacions afectives sexuals, bueno, doncs tinguin pràctiques de risc? Bueno, una de les interpretacions que mantenim nosaltres és que la dona té una certa, bueno, posició de subordinació, no, davant aquestes relacions afectives sexuals. Moltes vegades prevaleix el model d'amor romàntic, no, el valor del risc en aquell propi moment. Bé, passem a les propostes d'actuació, que és l'element que dona sentit a la investigació. Clar, igual que han passat en les conclusions, en tenim més, però només podem parlar d'algunes que entenem que són les més importants. Les propostes d'actuació que plantegem estarien limitades a tres àmbits, que serien els de qualitat de vida, els de tractament de drogues i els de salut. I incidirien en dos nivells. Hi haurien propostes més a nivell micro, d'actuació directa amb la persona, i hi haurien propostes més a nivell macro, que farien referència a canvis de tipus més social o inclús a nivell de polítiques o de, no, més filosòfics, per dir-ho així. Bueno, més distals, no arribarien tan directe amb la persona, no? Les tres que proposem són d'actuació directa. Bueno, entre comentes. Com no? Una de les propostes micro de les que parlem a l'estudi és millorar el programa d'intercanvi de xeringues. El per què és davant l'evidència que hi ha injectors a presó, injectors i injectores al centre penitenciari Brians, que no sé si ho hem dit en cap moment, Brians 1, tot i que hi ha injectors, no utilitzen el programa d'intercanvi de xeringues. Això ens diu que els professionals hem de fer alguna cosa, hem de millorar aquest programa. Existeix el programa, però l'hem de millorar. El per què? És per augmentar l'accés tant al programa com a l'accés a les xeringues. Com també podem millorar aquest programa? Doncs adaptar el programa a les necessitats reals dels usuaris. Potser plantegem un programa que a nivell teòric, a nivell de paper, doncs ho aguanta tot, però que a l'hora de veritat, a l'hora de portar-lo a terme, doncs potser no respon realment a la demanda de l'usuari o usuària. Com també poder millorar aquest programa? Doncs afavorir la confiança. A presons tots sabem, no, que un tema clau és la confiança. La confiança de l'usuari al professional i del professional a l'usuari. Sense aquesta confiança, doncs el programa no pot sortir bé, ja que sabem que és un programa, bueno, amb certa especificitat. I un altre element que ha estat sortint al llarg de l'estudi és el tema de la garantia de la confidencialitat. És un element que irromp sí o sí o sí o sí en bueno, és com un obstacle. És un obstacle bàsic que ens hem trobat al llarg de l'estudi. Algo que proposem, aquesta millora, sí o sí ha de ser promovent un procés reflexiu, un procés reflexiu a la institució. I a la institució, quan diem la institució, és totes aquelles persones que ja estem dins, no? Els professionals hem de tenir clar el per què, l'objectiu d'aquest programa, i sense tenir clar el per què d'aquest objectiu del programa, doncs realment no el podrem portar a terme amb eficàcia. Ens cal una coordinació directa, no? I reiterada, no cal, no, no, amb el, bueno, entre el centre penitenciari i els recursos que hi estem dintre. No val un dia reunir-se, no. Això ha de ser un dia a dia. No? Sense aquesta reflexió reiterada, doncs no l'adaptem, no adaptem el programa al que està passant a dintre de presons. I un altre element important que hem tingut en compte a l'estudi és el que perquè tot això funcioni bé, perquè aquest programa pugui funcionar bé, s'ha d'afavorir els processos de resiliència dels usuaris i usuàries del propi programa. Una altra proposta d'actuació té a veure amb l'educació. Una educació entesa com un model, l'educació entesa com alguna més, no? Que la transmissió de més continguts en relació a la salut.
Per poder portar a terme aquest model educatiu, cal, sí o sí, un vincle educatiu. I aquest vincle educatiu es construeix a partir de relacions horitzontals, on s'escolti a la persona i on s'escolti realment la seva realitat, on es faci una anàlisi del seu moment per poder dibuixar un itinerari vital. El professional moltes vegades se'ns diu el que s'ha de fer, no? Què hem de fer? Pues el que hem vist en la narrativa de les persones que han participat a l'estudi és que els cal un professional guia, un professional que els acompanyi, simplement. No és el fer, sinó l'estar. L'estar en cada moment, en cada circumstància, en cada període d'aquest procés vital. Si estem, doncs simplement és escoltar, simplement és compartir, simplement és consensuar els seus objectius. Realment el que hem vist, el que ells valoren com a eficaç, és que se'ls hi pregunti, no? I que se'ls hi respecti aquell temps i aquell moment, que moltes vegades, per desgràcia, i perquè les circumstàncies els imperatius que també tenim els professionals, moltes vegades com empenyem, no és empènyer, sinó simplement estar, que és molt fàcil de dir-ho des d'aquí, ja sé que és complicat a l'hora de portar-ho a terme. Elements claus a treballar en relació a la salut és l'empoderar, és el tema de l'assertivitat i el tema de l'empatia. Si empoderem, si treballem l'assertivitat i si treballem l'empatia, segurament aquestes conductes que hem estat dient que són problemàtiques, que són de risc, les podrem minvar, o com a mínim, si no minvar, visibilitzar i que aquella persona prengui una decisió més o menys correcta, més o menys afavoridores d'un procés vital amb qualitat. Ens cal també el que vèiem que era important relacionar el model de salut, el model de salut i educació, amb el model de reducció de danys. El que pretén el model de reducció de danys és treballar en estratègies concretes o en programes específics reduint els possibles danys que hi hagin en la salut i afavorint tots aquells plaers que ens aporta la vida. Això és, voldria parlar una mica dels components efectius del tractament de drogues. Això és un mapa conceptual on faig una mica resum d'una sèrie d'intervencions enfocades a produir canvis en una sèrie de capacitats que s'entén que estan a sota de quan les coses funcionen a nivell de tractament. Aleshores, succintament, s'han plantejat una sèrie d'accions efectives de tractament i aquestes accions solen provenir d'un model que podríem dir de prevenció de recaigudes, que seria un model que entén que la persona que té un problema de drogues està mancada d'una sèrie d'habilitats o de capacitats per enfrontar-se amb les seves circumstàncies vitals sense l'ús de la substància. Per produir el canvi, incidirien en la satisfacció de les necessitats de capacitació de l'individu, de competències per afrontar la seva vida. El canvi no només es dona perquè la persona tingui habilitats o competències, perquè la persona tingui habilitats o tingui estratègies d'afrontament, sinó que també perquè se senti capaç d'aplicar-les. Aleshores, hi ha un altre model, que seria un model centrat en la persona, que proposa tota una sèrie d'intervencions en la línia d'empatitzar amb l'ambivalència envers el canvi, de promoure l'autonomia, de promoure els recursos naturals de la persona, unes intervencions d'índole més inclusiva, en el sentit que accepten el canvi malgrat la persona estigui prenent, que incidirien més en les necessitats de validació personal de l'individu. La complementació de les intervencions en quant que vagin dirigides a aquests dos components, el de capacitació i el de validació personal de l'individu, són les que permetran que la persona es senti actor o amb potencial per incidir en la seva vida, que seria el que es diu l'agència personal, que s'entén que podria ser aquella capacitat clau o aquella capacitat que dona lloc a una interiorització dels canvis, que dona lloc a canvis més perdurables, que dona lloc a canvis més consistents. D'altra banda, a nivell de presó i de consum de drogues a presó, és molt important que la intervenció sigui individualitzada, però penso que això sempre, i que estigui centrada en les necessitats personals de l'individu i que doni continuïtat a la comunitat. Com aquest mapa conceptual potser era una mica disgregat, he trobat una frase que ho explica molt millor, que és de Virginia Satir, que és una terapeuta important, i que vindria a dir que ningú et pot convèncer un altre de que canviï. Cadascú de nosaltres custodia una porta del canvi que només pot obrir-se des de dintre.
Això és tot, moltes gràcies. Gràcies.